I molts de vosaltres vau estar lluitant per tindre convenis col·lectius, per tindre una Constitució, per poder votar, i això va costar. Però després es va anar construint pas a pas, perquè el sindicalisme, com sabeu, no és un sindicalisme de la UGT de grans pancartes i esperar que els drets t'arribin. Nosaltres els conquerim. I els conquerim dia a dia negociant convenis col·lectius amb increments salarials dignes, negociant en els centres de treball, defensant davant de les institucions que hi hagin polítiques públiques de suport a la gent. I això es construeix dia a dia i pas a pas. I així és com es guanyen les batalles. Hem d'estar al carrer, perquè els jubilats tenim la nostra pensió, però també depenem que aquestes pensions depenguin de la gent que està treballant. I hem d'estar amb el treballador i treballadora al carrer, a les empreses, a tot arreu. I aquesta és la missió que nosaltres, aquesta executiva que hem sortit, procurarem fer-la i arribar on hem d'arribar, que és al carrer amb la gent. Nosotros ya hemos planteado conjuntamente con la Confederación un recurso ante el Tribunal Europeo de Derechos Sociales. Seguimos pensando que este gobierno ha vulnerado, como os decía claramente, la normativa, que esa vulneración ha supuesto un retroceso importante en la forma de vida de los jubilados españoles y, por lo tanto, el Tribunal Europeo de Derechos Sociales tiene que intervenir. Pero es que, además, tenemos abierta la posibilidad de ir a la OIT. Y lo vamos a hacer. Y lo vamos a hacer. Y yo os digo que la Confederación en este momento está totalmente en línea con nosotros y también os adelanto. El lunes vamos a tener una reunión de trabajo precisamente para ultimar todos estos detalles, porque yo creo que es importante. Y al mismo tiempo vamos a volver otra vez al Tribunal Constitucional. Hemos tenido el problema de la ley de dependencia, las pensiones, que parlem de pensiones, no parlem de pensiones de 2.000 euros, sino que estem parlant de pensiones de 400 y 300 euros, y això es lo que hem de lluitar per totes i està en contra d'aquest govern que tenim actualment.